Sí, Ramon Roca, president de Rosoca i també president del Consell Social de la Universitat de Lleida. Avui és un dia important, no? S'ha inaugurat el viver aquí d'empreses, el Centre Tecnològic i Forestal, que per les comarques, la zona del Solsonès és molt important. Que es tingui aquestes iniciatives des de l'interior és bàsic. A més, Lleida, totes les grans indústries que tenim a Lleida han sortit de l'interior. Tenim molts exemples que no han sortit de la ciutat ni de les grans capitals. A Lleida és un territori dispers, amb pobles no massa grans, però sí amb una qualitat de la gent que està acostumada a treballar en condicions menys favorables que altres, però ens estem sortint a proves amb el sector agrari, amb el sector agroalimentari, el sector forestal, que hi ha aquí, en altres sectors, i crec que això és un èxit. A més, que es facin aquestes iniciatives, ho trobo estupendo, per la gent jove que no tingui que marxar, consolidem el territori, se'ls dona ajudes, i a més el valor porta valor, que no ens marxi la gent és importantíssim, si no acabarem sent una gran ciutat i això no és un país.